dic Olivia i el meu experiment preferit va ser quan vam agafar els espinacs i vam fer suc d'espinacs. Hola, em dic Laia i el que em va agradar més és el que vam provar els iogurts. Hola, em dic Ariadna i el que em va agradar més va ser quan vam veure el peix per fora i per dintre. Primer A, grup 2. Hola, em dic Marc i l'experiment que més em va agradar va ser el del peix, perquè vam veure el peix per dintre i per fora i també perquè és que em va agradar molt i li vam veure la boca i li vam veure les brànquies. Vinga. Hola, em dic Violeta i a mi em va agradar quan vam fer els iogurts perquè era com si sigués un telèfon que parlàvem tots. I aquell que parlàvem, que fèiem. A mi em va agradar quan vam veure el peix per dintre i per fora i el cor era molt... Bueno, que el cor del peix era molt guai i ja està. A mi em va agradar quan vam veure el peix per dintre i per fora, vam veure les brànquies i també vam veure gambes que tenien mossegades i vam trobar el cor. També li vam descobrir que les aletes es plegaven i es desplegaven i al final em va agradar quan... Ai, què era? Ah, sí, quan li vam tallar els... com es diu? Els budells i els ulls. Primer A, grup 3. Acció! Em va agradar quan vam fer lo de ficar un paper en un suc d'espinacs i es va tornar verd. I una mica taronja i una mica marró. I a mi em va agradar quan vam fer les orelleres de 3D. A mi m'ha agradat quan hem fet unes llavors amb uns materials. A mi m'ha agradat quan vam tastar coses i teníem que dir si és dolç o salat o amarg i aquí al costat de la llengua ho notàvem. Adéu. Bye bye. Tallem. Primera. Grup 4. Em va agradar quan vam tallar la ceba i vam agafar com unes coses de paper, bueno, com unes coses que tenia la ceba i llavors vam agafar una mica de colorant de color blau i ho vam mirar amb el microscopi. Ja està. Em va agradar quan vam tallar la pastanaga i van créixer. Em va agradar quan vam fer una activitat d'un iogurt. Em va agradar quan vam fer una activitat que era un iogurt i ficàvem colorant i teníem que endevinar de què era. Em va agradar molt quan estàvem explicant
A, 6, 5. A mi em va agradar quan vam agafar un iogurt i li vam posar colorant de molts colors. I després el vam provar. Ara ja està. Segon, vinga. A mi em va agradar quan hem tallat el peix i hem vist... Quan vam tallar el peix i vam veure el cor i les escates. Ja està. Roberta. A mi m'ha agradat el del iogurt, que li vam ficar colorant i després el vam provar. Em va agradar a mi quan vam posar les coloraines al iogurt i vam menjar el iogurt. Primer a 6. A mi em va agradar quan vam agafar un iogurt, li vam ficar una corda i a l'altra punta un altre iogurt i ens comunicàvem, o sigui, si parlava jo, l'altre escoltava i sentia el que deia per la corda. A mi em va agradar quan vam veure el cor i el Gerard Armengol va xupar el cor i els pulmons. I el peix té pulmons. M'agrada quan ens vam inventar la llavor amb molts trastos i teníem que escollir si la llavor es movia per aigua, per vent, per terra o per animals. M'agrada quan vam posar suc de pinya, el suc d'espinacs i d'alcohol i vam descobrir l'ADN de l'espinac. A mi m'ha agradat quan havíem fet l'experiment de la patata, que vam posar aigua en un got, vam clavar el pal a la patata, el vam posar i al cap d'uns dies vam mirar com estava i una patata li estava creixent terra. Acció. Vinga! Acció! Vinga, l'experiment que més m'ha agradat és el dels espinacs, que els vam tallar amb tisores i llavors els vam triturar i li vam posar una mica d'aigua i sal i llavors els vam triturar molt i va sortir com un líquid. I aquell suc el vam posar en un pot i l'Elba ens va donar com una mena de paper i llavors el vam sucar i la setmana vinent ens el vam trobar com una mica verd, una mica taronja, una mica groc i ja està. L'experiment que més m'ha agradat ha sigut els iogurts, perquè cada grup posava uns colorants a un iogurt normal que ens el posaven en un got i després el provàvem tots amb una cullereta i ja està. Ja no, li toca. Ja.
l'experiment que m'ha agradat més ha sigut els del 3D, que retallàvem unes ulleres, després amb uns paperets de color blau i vermell els hem enganxat a les ulleres. Jo també, Marta. Presente, Marta. L'experiment que m'agrada més va ser que vam obrir un peix, vam mirar totes les parts del peix i fins i tot uns nens li van treure el cor. Ja està. Acció! L'experiment que em va agradar més va ser quan la Carlota ens va dir que tanquéssim els ulls i ens deia que obríssim la boca i ens posava a menjar i havíem d'endevinar quin menjar era. I el meu era que quan ficàvem un pot i ficàvem una vareta i ficàvem oli. Després l'aigua es quedava sota i l'oli a dalt. Ja està. El meu experiment preferit va ser quan vam construir aquella llavor que l'Àlvar ens donava unes coses i anàvem agafant de 3 en 3 i ens havíem de construir una llavor. El que a mi m'ha agradat més ha sigut aquell líquid que havíem dit que el vam ficar com un pot allargat, el vam agafar, vam tapar amb un dito amb la mà i vam començar a remenar 3 vegades cap a baix. Vale, doncs és que tinc una altra. La Carlota ens va donar unes frutes i vam treure les llavors de dins i les vam ficar en cotó i les vam regar. I el dijous següent vam veure que les del calaix estaven amb les arrels molt altes i les de fora una miqueta més petites. Ja està. Primer B, grup 3. Acció! El que més m'ha agradat és l'experiment dels espinacs. Tens que agafar espinacs. Com es deia? Continua. Un bol. Continua. No. Pensa. Que pensi. I es deia una cosa que no recordo com es deia i has de fer suc d'espinacs. Si t'ha quedat una mica més d'espinacs, agafes un colador, un got, i el colador el fiques al del got i fiques els espinacs, els aixafes una mica més i amb el suc d'espinacs doncs el fiques a unes coses com bols, però més primes, que fiques els espinacs, fiques un paper i per veure els colors i aspires una setmana i
els colors. El que m'agrada més és tallar amb el peix, llavors descobrir coses del peix. I ho veia de veritat que un petit de gotes de dir per mentida. Llavors em va agradar molt perquè el va tallar amb les pinces, amb una tisora, i al final li vam tallar la cua. Pensa. Primer B, grup 4, acció. El que m'ha agradat és el peix que teníem que tallar la cua i els ulls i tot, i amb tot. I teníem que esperar a que El que em va agradar més és quan vam provar 4 iogurts i tenia cada gust i cadascú va dir el que li va semblar que tenia aquell iogurt al gust. I al final i al principi vam fer que nosaltres teníem d'agafar el iogurt i teníem de fer les coses per fer. Teníem d'agafar les coses i fer el iogurt. El que més m'ha agradat és quan vam tallar el peix. Li vam treure l'ull i també la boleta. I al final li vam tallar la cua. L'experiment que més em va agradar va ser el que vam triturar els espinacs. Després vam ficar alcohol i vam veure els colors dels espinacs. No me'n recordo de més. Primer B, grup 5. M'agrada quan vam treure la pell de la ceba i ho vam mirar per un microscopi. M'agrada l'últim experiment que vam fer, que vam mirar més enllà de les cèl·lules. M'agrada quan vam fer l'experiment que vam mirar l'ADN i vam fer i ja està. Júlia, toca. No sé què dir. Les iogurts. Què?
agradar quan vam fer els iogurts i els vam menjar. Primer B, grup 6. M'ha agradat quan vam fer-ho dels iogurts, que els iogurts estaven superbons i ja està. Em va agradar quan vam veure les cèl·lules a l'ADN de la ceba. Em va agradar quan vam disseccionar un peix que li vam treure el cor. Em va agradar quan vam aixafar els espinacs i em va agradar molt.